Hola, benvingudes, benvinguts a aquest últim episodi de la primera temporada de Sons en el Temps, el podcast on ens fem preguntes i parlem de música a partir de la temporada de concerts del Teatre Auditori de Granollers. Som la Laia i l'Oriol. Hola, Laia. Hola, Oriol. I avui dedicarem aquest, com us deia, últim episodi a parlar de l'últim concert de la temporada que es titula Les Eines. I és que aquest concert tindrà lloc en el Teatre Auditori de Granollers el dia 29 de maig a les 7 de la tarda amb un concert d'aquells que podríem dir d'arrel. Exacte, i de fet és una coproducció amb la Fira Mediterrània de Manresa, Cantut, el Festival Afònica i el mateix Teatre Auditori de Granollers. Us deixarem els enllaços de tota aquesta gent a la nostra web, que ja sabeu que trobareu dins del teatreauditoridegranollers.cat a la secció Viu la Clàssica. I és que tots aquests projectes, a dia d'avui a casa nostra, estan més que consolidats i ajuden a recuperar, a perpetuar tot aquest repertori artístic musical on, doncs, a través d'aquestes fires, mercats, intercanvis, trobades, doncs, podríem dir que la música de tradició i el patrimoni d'arrel doncs és la principal tasca, la seva recuperació i per fer-ho present a dia d'avui. Sí, de fet és molt interessant això d'impulsar la música tradicional o la cultura d'arrel com a motor creatiu per idees noves també, actuals, no? És a dir, que és una proposta on escoltarem cançons, però cançons que han estat, podríem dir, recuperades des d'aquesta vessant de la musicologia, que és l'etnomusicologia, i de com s'ha recuperat la veu sovint doncs, de generacions passades, dels nostres avantpassats, i a partir d'aquesta manera de caçar cançons, no? per fer-les presents, per no oblidar-les, i que segueixin sent cantades també a dia d'avui. Sí, de fet és ben bé això que dius, com caçar cançons, és com de caçadors de cançons, perquè en veritat aquest concert és un homenatge a l'obra del cançoner popular de Catalunya, que justament aquest any 2022 compleix 100 anys. És una iniciativa que es va engegar el 1922 i en la qual un seguit d'investigadors van començar a recopilar per tot Catalunya el patrimoni musical oral i van arribar a recollir més de 40.000 cançons. Imagina't. És a dir, és tot un catàleg de música tradicional que ens parla bé del nostre passat, de les nostres tradicions. De fet, aquest projecte, com us deia, va engegar-se el 1922 i va seguir actiu gràcies també a la col·laboració d'entitats com l'Orfeó Català, l'Institut d'Estudis Catalans, diversos arxius. Bé, de fet va implicar, doncs, per tant, moltes institucions. El que passa que el 1936, a causa de la Guerra Civil, doncs, va quedar estroncat. Sembla ser per això que un cop passada la guerra sí que tota aquesta recerca es va tornar a recuperar i diria que a dia d'avui és a la Biblioteca de Catalunya doncs, on tots aquests microfilms, tot aquest material tan valuós on es pot consultar, està allà en dipòsit i us animem també a trepitjar aquest espai tan i tan bonic, no? I perdre-us dins d'aquesta biblioteca. I tant, visiteu la Biblioteca de Catalunya, si entreu a la seva web, bnc.cat, trobareu tota la informació i una mica els requisits que heu de complir per entrar-hi, que no són gaires, no us espanteu, però bé, heu de demanar-ho abans. I de fet, ja que hi som, deixeu-me recomanar-vos un altre podcast, un podcast que es diu Una caixa de sorpreses, que el fa en Pere Andreu Jariot, que justament parla sobre què es pot trobar i com s'accedeix als fons d'aquesta institució patrimonial que és la Biblioteca Nacional de Catalunya, que realment, bé, us el recomano, aquest podcast, que a mi m'agrada molt. L'escoltarem. Us en deixarem l'enllaç també al nostre web. I bé, doncs com dèiem, avui en dia, 2022, aquest document, aquest cançoner, és el que han recuperat una mica per al concert del Cor Jove que tanca aquesta temporada de Granollers. I interpretaran algunes de les cançons que es troben en aquesta col·lecció i que tenen relació amb el món rural, amb el camp, i les han arranjat, això sí, compositors actuals. És això que dèiem, a partir de la tradició
crear projectes nous. Són en David Soler i en Marcel Bagés els que s'han encarregat d'això, oi? Sí, exacte. Són dos compositors que doncs, han estat, podríem dir, implicats en tot aquest procés creatiu. I deixa'm dir que, tot i que és una proposta a dia d'avui present i per tant escrita com a tal, també és veritat que ells tenen ja una trajectòria, podríem dir, on barregen doncs això, no? Música potser d'un àmbit més electrònic, música fins i tot d'un context més històric, més de la música tradicional, tot això que estàvem ara comentant. I potser pels qui doncs, ja els conegueu, ells han participat a l'últim CD de la Maria Arnal, que es diu Clamor, que em sembla que es va presentar aquest últim, el 2021, i on justament és curiós perquè una de les peces del CD que obre el CD és el cant de la Sibila, que no deixa de ser doncs, també, si vols, a nivell simbòlic i ancestral, aquesta relació present-passat que bueno, d'alguna manera avui també estem intentant dedicar en aquest episodi, no? Parlar de tot això. Sí, clar, estem parlant d'una música molt antiga, no? Molt arrelada, que a més, de fet, és una que parla del futur, no? És una música que és una profecia. Sí, la nit de Nadal. Sí, és segur que molts oients, no, ja coneixen aquesta tradició del cant de la Sibila, que en els últims anys s'ha recuperat a molts llocs. I tornem al concert aquest de les Eines, on, a més, de les veus i la polifonia del cor i els arranjaments d'aquests compositors que comentàvem, també hi ha una direcció escènica a càrrec de la Judit Pujol. Per tant, els cantaires, els joves cantaires d'aquest cor, també faran una actuació, unes coreografies i posaran moviment, suposem, que ens ajudin, suposo, a contextualitzar-ho tot plegat en aquest món rural al qual fan referència les cançons. Això segurament doncs, passarà per combinar la música pròpiament amb ritmes i sons i eines del camp que ens abocaran aquestes cançons que fan referència als oficis del camp, no? El segar, el batre, el llaurar, totes aquestes accions pròpies d'aquest món. I és que l'ofici al camp i amb la música en realitat ve lligada en molts contextos i al llarg del temps, no? El ritme, potser com aquesta seqüència, com aquest motor, que és el que dona sentit en aquesta feina o trobant una rutina en l'ofici que es practica. Clar, la repetició, no? Exacte, i que ens pot fer pensar des dels contextos de l'esclavitud, no? Aquests camps on d'alguna manera... que ens venen aquests espirituals fins i tot, o en contextos africans on el picar, no? El moldre les llavors, aquests contextos de dones, també la cançó hi és present. De fet, mira, ara jo m'agradaria destacar també la feina que ha fet Eliseo Parra a nivell, en un context més ibèric a tota la península, en quan ha recuperat això, molts cants també de tradicions cantats per dones, i en el que afegia, per exemple, amb les panaderes, que són aquestes, podríem dir, coreografies o percussions corporals, mentre s'amassava el pa, en el que, a sobre d'aquestes melodies, doncs, realment la farina i el joc amb les mans donava sentit a aquest ofici. Que interessant. Sí, segur que també buscarem alguna... Això, els hi podem penjar... algun vídeo d'això i us el penjarem també, perquè és bonic de veure. Sí. Molt recomanable escoltar cançons de panaderes, i tant. I bé, de fet, aquestes eines a les que fa referència el títol del concert i que generen ritmes, no? Amb això que expliques, i que aquests ritmes permeten generar música, em fan pensar una cosa a mi també. Em fan fer la pregunta de si les eines són instruments o si els instruments són eines. I això ara m'ha vingut al cap també per un llibre molt interessant que també us deixarem la referència penjada al web,
El llibre es titula El instrumento musical, un estudio filosófico i està publicat per Acantilado. L'autor és en Bernard Seff i reflexiona això, sobre l'instrument musical, i hi ha una qüestió, que és de les que tracta al principi del llibre, on es planteja això, quina diferència hi ha entre un instrument musical i qualsevol altre instrument fabricat per l'ésser humà, qualsevol altra eina, diguéssim. Que profund. És a dir, l'instrument musical és una eina igual que ho és una aixada o un martell, o no, o és diferent. Ell arriba a la conclusió que és diferent, perquè per ell és l'únic cas d'eina creada sense una necessitat prèvia. Finalitat, no? Clar, és a dir, no? Tu dius, necessito clavar coses, fabrico un martell perquè amb una pedra em costa molt. O necessito anar més ràpid i invento el cotxe. Però la intenció és pràctica. d'un violí, però no només pràctica, sinó que la intenció d'un violí és crear un so que no existeix i que no pot existir si no existeix un violí. Per tant, clar. Una mica allò de l'ou i la gallina, no? Què justifica la creació d'aquest bé? Per això, en veritat, no ho aclarirem ara, per això aquest senyor ha escrit un llibre molt llarg i molt interessant, que us recomano que us llegiu, perquè a mi em va fer pensar molt. Un bon punt de partida també per seguir indagant en les eines, en els oficis, sí, tot bé, això. Tornem al tema. Tornem a casa nostra i tant. I en tot cas sí que és la música la que es comparteix i la que se sent i es fa amb els que tenim a prop, no? Com dèiem, en aquest punt de que l'eina entesa com a estri d'ofici, sigui llaurant o sigui amb el cos, segur que també serà visible en aquest concert del TAC que s'anomena Eines. I un dels altres, potser aquí podríem citar avui, mira, Oriol, és a Pitàgores. Carai, avui anem forts. Anem forts i anem molt lluny, perquè si tirem enrere ens anem al segle V abans de Crist, i podríem dir que també va ser un d'aquests savis que potser es va qüestionar de quina manera les eines generaven sons. S'explica que quan ell anava a l'escola d'Atenes, cada matí passava això per davant d'un dels oficis dels ferrers i on sentia una sèrie de consonàncies a partir d'aquest cop dels martells, no? del ferro i de com el treballaven, i d'aquí que ell es comencés a qüestionar si el so tenia unes consonàncies o no, per què, i d'alguna manera a partir de 1000 experiments que tampoc ara podríem explicar, doncs va poder realment demostrar un tret físic a partir de tota aquesta investigació científica. Clar, de fet, ell el que va fer és adonar-se que fins i tot uns objectes que estaven creant una feina podien crear sons bonics o harmònics, no? Exacte. Diguéssim. De fet, en veritat, això és una mica el mateix que també fa una altra referència que us proposem avui, i aquí a casa nostra i avui en dia, en Xavi Lozano, un músic que ho bufa tot, de fet. Exacte. Ell és de formació, és flautista. És flautista, sí. D'això, i realment ha fet un munt d'invents i experiments convertint en instruments de vent tot tipus d'objectes. No? I realment us deixarem també enllaços perquè pugueu veure el que fa de fer música amb mangueres, tubs, tanques d'obres, pastanagues i tot. Vull dir que qualsevol cosa aconsegueix fer-la sonar i realment és molt divertit. Sí, i deixa'm dir una cosa més, que segurament el Xavi Lozano, en el moment que comença a fer forats amb les distàncies dels tubs, fa servir les mateixes regles que va ja crear Pitàgores. Exacte, vol dir que al final sí. tot està tot molt a prop, una cosa amb l'altra, no? I tant, i tant. I tant que sí. I bé, tots aquests exemples que estem explicant són una mica el que també ens proposa el Cor Jove en aquest concert. Exacte. I fem una mena de tancament del cercle, perquè ens anem des de coses molt antigues a l'actualitat, ens anem des d'aquests oficis del camp, dels avantpassats, a fer música actualment amb instruments reciclats, i això doncs, ens lliga tant amb la tradició com amb la consciència ambiental i climàtica d'avui en dia. l'hortet del meu pare. Tornant als nostres avantpassats i recuperant aquestes melodies,
que algunes d'aquestes les escoltarem en aquest concert també tan esperat. Recomanem també que pugueu visitar la web del Cantut, perquè realment dins d'aquest cançoner virtual podeu trobar meravelles, cançons encara cantades per gent gran, gent que han gravat aquests fragments i que és molt interessant de remenar perquè t'explica l'origen, en quin context apareixia aquesta cançó, a quina localitat, i és una feina de formigueta molt ben feta. Sí, val la pena visitar aquest web, cantut.cat, perquè, escolta, dedicar esforços a conservar i difondre aquest patrimoni és una feina que cal recolzar perquè almenys tot això no s'oblidi, no es perdi aquesta tradició oral de casa nostra. Total. De les gotes que li queien ne feia anar 3 molins. L'un és de sucre i canyella, l'altre és de xinxons dels fins, de l'amor de les ninetes que en fan penar. De fet, ja ho deia en Jordi Savall quan diu que la música mai és antiga. Exacte. Perquè sempre passa en un present, no? Sí. De fet, mira, ja que estem de cites, també em fa pensar tot això amb allò... Hi ha una frase que crec que està atribuïda a Gustav Mahler, no sé fins a quin punt és veritat que ho va dir, però que la frase està bé, que diu que la tradició consisteix en mantenir el foc encès i no en venerar-ne les cendres, no? Vull dir que realment això de que la tradició és una cosa només del passat és molt discutible si anem afegint-hi llenya nova. I quina manera més bonica de veure-ho amb nois i noies joves veient com també estan fent aquest patrimoni, recuperant tot això del que estem parlant avui, no? Totalment. Bueno, estem xerrant molt i està clar que és que no volem acabar aquesta temporada, no? Com que és l'últim episodi. Deu ser això, clar. Sembla que anem allargant, Però mira, jo hem pensat fer una cosa una mica especial i hem anat a un assaig del cor jove per sentir una mica com sonarà.
Ostres, doncs crec que fem un bon tancament de temporada, no? Sí, i tant, ens ha quedat prou maco això. Estem molt contents d'haver-ho compartit amb tots vosaltres al llarg de tots aquests episodis i recordem que, de fet, els podeu seguir escoltant tot aquest estiu. Exacte, nosaltres ara farem una mica de vacances, sí, no? merescudes. Que ja és el que toca. I això sí, si ens trobeu a faltar, ja ho sabeu, estem a iVoox, Spotify o a YouTube. També ens podeu seguir a les xarxes socials, tot i que, bueno, no sé si penjarem gaires coses durant l'estiu. No, però pot ser que durant les vacances sempre hi ha alguna idea, ja veurem la nova temporada que es programa, i això sempre remou i ja anirem pensant cosetes, no? Sí, perquè el que esperem és que ens puguem retrobar de nou amb tots vosaltres i parlar a partir de la temporada que ve dels nous concerts que ens proposi el Teatre Auditori de Granollers, els cors d'Amics de la Unió, l'Orquestra de Cambra i el cicle Carles Riera i bé, tot el que vingui. Tot el que hi hagi. Salut i molta música. Molta música. Bon estiu. Adeu.